Ara tenim una tasca i igual que hem vist en el vídeo anterior com es lliurava una tasca amb un text que s'havia repartit en còpia a tot el món, doncs ara veurem una tasca diferent, que és una tasca amb un text de referència que demana que l'alumne afigi un arxiu des de zero. Per tant, el que fem és esta tasca, ve l'alumne a la interfície del tauler d'activitat i té la tasca 3, molt bé, l'obri i este seria el procés de treball. Què m'indica? Llige el text que tens davant, després que era una presentació de diapositives. Ah, correcte. Doncs he de crear una presentació de diapositives. Creo una presentació de diapositives, tardarà una miqueta a obrir-se. Ja la tenim. I es dona tasca 3 i el nom de l'alumne, amb la qual cosa sempre està fitxat i el professor ho podrà veure fàcilment. Creem la presentació de diapositives. Ja tenim la presentació de diapositives, en aquest cas hiperbreu, però només perquè es veja que ja la tenim. Quan ja tenim feta la presentació de diapositives, podem tancar, es manté ahí. Que voleu afegir un altre document, un altre fitxer, etc. Es pot fer. Que només demanava això a la pràctica? Perfecte. Fins i tot puc afegir un comentari. Ja la tinc, però no sé si és correcta. Publique el comentari i lliure la pràctica. Voleu lliurar la pràctica? Sí. Pràctica feta. El professor ve al tauler d'activitat, una persona ha fet la pràctica i a més m'arriba un missatge per correu electrònic que diu atenció que ja t'han donat esta pràctica amb un comentari. Simplement vinc ací i tenim la pràctica de l'alumne. Fem clic i la podem obrir. Podem avaluar si està bé o no i després un sistema molt senzill de puntuació seria posar-li la nota. Atenció que tenim així el comentari. Ho podem mirar què és el que ha comentat l'alumne. És un comentari privat, li podem contestar. Crec que està ben orientada. Mira't les correccions. Publique. Si voleu, com que podeu modificar el document, fixeu-vos que una de les coses que canvia és que mentre fa la pràctica l'alumne, la propietat, diríem, els privilegis d'edició són de l'alumne, però una volta passat ací, jo puc editar com si fos meu l'arxiu. Evidentment, millor que editar és fer comentaris i li afegeixo així un comentari que no és la millor portada per a esta presentació. Comente. Tinc l'arxiu, no tinc nota, li poso una nota provisional de 40/100. Ja la tinc. Està marcada i li dic que torni a l'alumne. Faig clic a l'alumne. Volem un comentari privat? Ja la tens. Bona faena o mala faena. O revisa el que t'he indicat. Tornem la correcció i l'alumne, veieu que apareix també així el comentari, l'alumne ve així i té la seva faena. Fixeu-vos des d'on s'accedeix, la tasca, està tornada, l'obri i diu esta tasca està tornada. Perfecte. Té 40/10 de nota.
té un comentari o dos comentaris privats que me'l retorna a mi. I a més, si jo vinc ací, puc observar si hi ha hagut algun comentari o no. I aquesta és la manera de seguir el flux de treball de correccions en el... Una de les maneres de seguir les correccions en el Classroom. Observeu que es pot tornar a enviar la tasca després d'una primera correcció, l'alumne modificaria el que tocara i tornaria a enviar la tasca. Este tipus de flux de treball el que permet és una avaluació formativa i que vagi a poc millorant l'alumne la creació del seu projecte o del seu vídeo, de la seva activitat, del que siga. Si l'alumne torna a enviar-nos la tasca, podrem observar que està enviada de nou. Veieu ací que apareix el missatge enviada de nou i ja sabem que si els hem donat una oportunitat, 2 o 3, doncs podem entrar a corregir-la o ja donar-la com a definitiva, etc. Una cosa important per a la correcció és que ací tenim l'índex de referència dels punts. Jo he valorat sobre 100 punts, però si voleu sobre 10, es pot valorar sobre 10 i no hi ha problema. El programa, fins i tot, si ens hem equivocat, doncs d'inici ens permet modificar els punts. Clar, això implica que la resta de notes hauria de revisar-se. Ja està. Aquest és el funcionament que tenim actualment en Google Classroom i que ens permet molt fàcilment interactuar amb els alumnes en un flux d'informació cap al profe, del profe cap a l'alumne, amb comentaris externs a la pràctica i interns a la pràctica. La veritat és que és una manera molt completa de funcionar en l'avaluació formativa.